Bé, comencem. Alguns de vosaltres em coneixeu pels noms que he vist, molts no. Soc Alicia Miralles, soc psicòloga i treballadora social i tècnica en emergències i catàstrofes. Una miqueta ja sabeu tots que estem vivint uns temps complicats amb el tema del Covid-19 i m'ha semblat que era un tema que podia ser d'interès general des del punt de vista, no, de la situació d'emergència sanitària i algunes de les coses que comporta, i amb la intenció també de donar algunes eines que puguin ser d'utilitat, tant per aquelles persones que us connecteu, que sigueu de la població general, diguem, com per aquelles persones que teniu una sensibilitat especial pel tema perquè bé hi treballeu, més directa o indirectament, o teniu algun familiar a prop amb una situació d'aquest tipus, no? O amb molt risc, o el que sigui. Una miqueta, el que parlarem és, primer de tot, no, tenir clar de què estem parlant, no, del Covid-19, com això ha fet un canvi increïble que ens està fent replantejar fins i tot en aspectes socials que haurem de... Hi haurà un abans i després, per així dir, d'aquesta emergència sanitària, que realment és una emergència. El que us comentava abans, no? Una miqueta mirar quins són els diferents col·lectius en els que va afectant i algunes eines pel comiat d'aquest tipus de dol tan i tan especial. El virus. És un coronavirus. Això és una família de virus que el que pot provocar és des de malalties com un refredat senzill a malalties molt més complicades com és el síndrome respiratori agut. Abans hi hem tingut algun coronavirus conegut en aquestes darreres èpoques, per així dir. El SARS, que té aquest nom per les seves sigles en anglès, o el MERS, no? És una malaltia infecciosa. I l'11 de febrer, la OMS anuncia que el Covid-19 serà el nom oficial de la malaltia, d'aquest coronavirus concret. El desembre de 2019 va aparèixer per mi més poc a Wuhan, a la Xina, tot i que hi ha fonts que comenten que ja s'havia detectat abans, però a nivell oficial és aquesta la dada que tenim. I l'11 de març d'enguany, és a dir, fa un mes i poquet, l'OMS la declara com una pandèmia, el qual vol dir que s'estan estenent amb tal magnitud que la majoria de països estan infectats, en tenen casos. Dificultats ens podem trobar, no, els professionals. Ara em refereixo més a nosaltres com a professionals de la salut mental, per així dir, amb la impossibilitat que tenim de fer una intervenció cara a cara. Per molt que ens diguin, no? Com ara, la formació a través dels mitjans com la webinar són estupendos, però no és el mateix mantenir un treball terapèutic amb algú que tens davant físicament, amb algú que tens davant d'una pantalla, i tampoc si l'atenció és telefònica. L'escenari que és imprescindible, jo crec que no hem viscut temps amb més incertesa que els actuals. Des de, no sé, jo no recordo una situació igual amb tanta incertesa. Incertesa que té a veure amb el temps i amb com anirà canviant la nostra vida arrel d'aquest moment. És com si hi hagués un abans i hi haurà un després de tocar aquest tema. I tota la dimensió comunitària que està agafant i de salut pública, que està fent que tots els agents s'hagin de posar les piles. Clar, en aquests moments els psicòlegs, quan hem de fer intervencions, jo, per exemple, actualment estic treballant al SEM, el servei d'atenció telefònica que està gestionant aquest nou aplicatiu, del qual aprofito perquè en feu difusió tothom que pugueu, perquè és una eina molt bona i molt necessària en aquest moment. I allà atenem telefònicament. Clar, no podem fer teràpia amb algú que el que estem intentant és detectar i donar eines. Per tant, la intervenció nostra psicològica haurà de ser focal, molt dirigida a aquella situació en concret i a donar eines per superar aquell moment, per així dir. Per tant, els problemes seran molt específics i intentarem que siguin breus i dirigides,
no? Passem d'aquestes intervencions més de donar-li temps a l'altre, de reflexionar i prendre, no? Una miqueta consciència del què, per arribar, no? A ell mateix, a les seves conseqüències, del que és millor per ell, a donar pautes més didactives que puguin ajudar, que siguin pràctiques i que ho són per tothom. Ja us posaré algun exemple, si voleu, al final. S'ha de tenir present, no? Que el Covid-19 ha generat una situació, diríem, bàsicament d'estrès, lo qual té conseqüències en què moltes persones estan desenvolupant molta ansietat, temes psicològics relacionats amb el control, la gestió, no? de l'ansietat. Per què? Perquè és factors d'estrès. Hem canviat hàbits i rutines. Tenim un excés d'informació per tot arreu. Per tant, una de les primeres recomanacions que us faig és no mirar les notícies. Si podeu només una vegada al dia, més que suficient. Si no podeu només una vegada, dos. Però només. Canvis en l'estructura familiar, no? Quanta gent coneixeu, per exemple, que els pares tenen el Covid-19, tenen un bebè, el bebè l'han hagut de deixar en els avis, que curiosament són persones de risc, ja de per si, només per l'edat, no? Vull dir, tot això significa molts canvis. La por. La por de la gent a resultar infectada o a vegades a infectar altres, no? Si puguem tenir el virus però asimptomàticament. Preocupacions a tot nivell. Notícies que no paren d'arribar negatives, que ens puguin arribar, no? D'algun conegut, un familiar, algú que potser quasi ni coneixem, però només coneixem per referència, i en aquesta situació ens afecta, perquè estem més fràgils, més sensibles, més confinats, i la incertesa, sobretot la incertesa. Què ens pot generar tota aquesta sintomatologia d'estrès i ansietat, ja us ho he dit, bàsicament? Sentiments d'impotència, és normal. Per què? Perquè realment se'ns escapa. Què hem de fer en aquesta situació? Centrar-nos en el que sí podem fer, no en el que no podem fer. No, perquè volem arreglar el món i no podem. A la millor l'únic que podem fer i que fem amb garanties és alimentar-nos bé. Doncs això és en el que ens hem de centrar. Sentiments de soledat. No? I hem de buscar estratègies, per tant, per sentir-nos acompanyats en moments en què realment podem estar sols. Perquè no us penseu que només es senten sols la gent gran que viu sola en aquests moments. Hi ha gent que viu amb la família i davant d'aquesta situació també té aquests sentiments. Són molt lícits. Tot això que estic comentant ara són sentiments que són lícits, són sentiments, tenim dret a sentir-los. També tenim dret, o sigui, tenim el dret a sentir-los, però tenim l'obligació d'intentar modificar-los, eh? Que quedi clar una miqueta. La sensació de dependència, no? Ara de repent, pues, no té per què ser només emocional, eh? La de dir, ostres, no? És que necessito seguir en contacte amb la gent, amb el tal, sinó dependència econòmica, no? De repent jo m'he quedat sense feina, la tinc que dependre de la parella o qualsevol cosa d'aquest tipus. També ens afecta. Sensació de dependència en el sentit més ampli que pugueu pensar. Desbordament emocional. És normal. En aquestes situacions a vegades ens convertim, jo sempre poso el símil de l'olla a pressió. Són com olles a pressió. I anem acumulant ingredients, ingredients, ingredients. Com algú no ens aixequi una miqueta la valvuleta, no? De repent patem i surt tot. I a la millor, el detonant és la cosa més senzilla o, permeteu-me, em sap greu perquè queda gravat, més estúpida. I allò ens fa desbordar emocionalment i de sobte no tenim cap control. I a sobre ens sentim culpables de no tenir el control sobre aquelles emocions. Som així de complicats. Trastorns cognitius i emocionals. Pensaments repetitius. Confusió. Alteració de la percepció. O al revés, no? Passivitat. Depressió. Ganes de no fer res. Vull dir, podem tenir una sintomatologia molt i molt variada. Fins i tot somatitzacions, de tot tipus. Tot això té a veure amb els trastorns emocionals. A nivell cognitiu, podem sentir que el nostre cap no funciona com normalment. Per què? Doncs perquè tenim moltes preocupacions, cognició i emoció. Si l'emoció ens guanya amb les preocupacions, la cognició es redueix d'alguna manera. I símptomes depressius, que ja veieu que està... I això ha sigut...
aquestes coses que passen a nivell subliminar, no? De l'inconscient que surt. Fixeu-vos que us he posat en negre, perquè és un dels grans riscos que tenim actualment, no? La depressió. En parlarem una miqueta més de profunditat, alguna d'aquestes coses, que sortiran ara desglosades en algun aspecte. Diferents col·lectius. He dividit una miqueta en aquests moments el que em sembla que és com més representatiu. He posat la població en general i no és que els professionals, la gent gran i els intervinents no siguin, no formin part d'aquest col·lectiu, no? També de la població en general. El que passa és que sí que en aquests moments estan vivint unes situacions molt característiques. Si podreu tenir, Núria, el PowerPoint, no t'amoïnis. No veus el PowerPoint? Igual de mentre la Mariola et dona alguna idea perquè puguis intentar veure'l. La població en general, vull dir, no em cansaré de dir, aquesta sensació d'incertesa, no? De si poder tenir, si no, quan passarà tot això, és el factor més important. Detallarem cada un d'aquests quatre aspectes i els veurem en profunditat. Els professionals de la salut. Intento donar algunes recomanacions i entendre que necessiten poder gestionar d'una manera una mica diferent el de la població, que estem confinats als domicilis. La gent gran. Em preocupa especialment, no sabia ben bé com posar-ho, i em va venir la idea aquesta de doble vulnerabilitat. I quan veieu el que vull treballar d'aquest aspecte, entendeu el per què ho dic, no? I els i les intervinents, perquè és una terminologia molt de psicologia d'emergències i catàstrofes. Els intervinents són aquelles persones que sempre estan al peu del canyó i visquen situacions de gran impacte, com poden ser els bombers, la gent de protecció civil, a vegades vigilants, vull dir, hi ha determinats col·lectius que necessiten unes pautes molt, molt concretes i que nosaltres hem d'entendre també, no? Quan veiem a personal d'aquest i a vegades no acabem d'entendre perquè actuen de determinada manera, potser ara us donaré, al donar eines a ells, podeu entendre més també què és el que estan visquent. Començo una miqueta pel tema de la població en general. Els professionals, no, sabem que quan tenim percepció de risc davant d'un fet, el que apareix és la probabilitat de desenvolupar diferents sintomatologies, no? Què és el primer quan tenim percepció de risc? Que actua des de la part menys cognitiva, des de l'amígdala, que és la part que controla les emocions. Què en surt? No? La por. La por és el mecanisme més primari i és un generador d'estrès. En condicions normals, la por no és un mal mecanisme, és un mecanisme de defensa com un altre qualsevol. Com a resposta a aquesta por, no? Aquesta cosa primària que us comentava, que ens pot generar un mecanisme de defensa que, si no el regulem, pot ser un problema, però si el regulem ja està bé. La por fa que siguem prudents, per exemple. Doncs no, el que us comentava al principi, no veure les notícies més de dos cops al dia, màxim, eh? Recomanar tècniques de distracció. Per exemple, tot allò que té a veure amb vista, oïda i tacte. Algú tan senzill com qualsevol cosa que fem, convertir-ho en ser conscients, de forma conscient, d'aquests tres aspectes que us deia. Si miro per la finestra, miro, busco aquella imatge que més m'agrada, o conto els cotxes de color blau, o miro quan triga a passar la gent, miro, escolto els sorolls que l'envolten, que hi ha pel meu costat, aprofito i em poso descalça per uns moments. Per què? Per sentir els meus peus a terra. D'aquesta manera distraiem a nivell cognitiu, el nostre cap passa d'una part més emocional a una part més com mental que ens ajuda en aquests moments. I ens ajuda també a controlar l'estrès. Podem fer el mateix procés amb la dutxa, no? Veure com cau l'aigua, quin aspecte té aquesta aigua, si sembla pluja, si no, no? Sentir-la a nivell tàctil, si ens és agradable, l'esponja, el sabó directament, el que faci falta, no? Escoltar el soroll que fa, l'aigua de la dutxa quan cau, si fa el mateix soroll quan cau sobre la mà, si no en fa, d'acord?
Una altra, què vas pensar, no? Una eina que ens pot ajudar segons com ens sentim. Quan ens vam sentir igual, perquè normalment les males experiències ja en tenim alguna situació anterior en què les haguem viscut. Què ens va ajudar en aquell moment? Perquè és possible que la mateixa eina ens pugui servir ara. Generar rutines, perquè si no, acabem amb una sensació de caos que pot arribar a aquest desbordament emocional. Què podem fer que normalment no teníem temps, no? A vegades sempre ens queixem de que no tenim temps mai de fer una neteja a fons dels armaris. Doncs ens organitzem i ens obliguem a fer-ho. No només mentalment, sinó aprofitem i ho fem. Veure aquelles sèries que no hem vist mai, no? El que no hem fet mai, el que normalment no tenim temps. Doncs una manera d'organitzar el temps de confinament és aquest. Llegir aquell llibre que fa 10 anys que està a la tauleta del llit amb el paper aquell, no? Posat amb la tira aquella pel llibre per saber on i que no s'ha mogut en els darrers 3 mesos. I promoure activitat, que jo sé que costa, eh? A vegades ens costa a tots. Tenim qualsevol excusa, però s'ha de fer. És saludable per nosaltres. Gent gran, parlo de doble vulnerabilitat i de risc de revictimització. I és, per exemple, perquè estan vivint situacions com aquestes, a més del que ja porten de per si. A mi em resulta increïble que des de la Generalitat hagin de fer una publicitat com aquesta. Perquè vol dir que hi ha gent que realment no puc saber què té al cap, no? Per aprofitar una situació com aquesta de vulnerabilitat d'un col·lectiu que ja és prou vulnerable de per si. Què tenen? Molta por. La gent gran té molta por a contraure el virus. No volen morir la gent gran. Així com nosaltres pensem, bueno, si ens passa alguna cosa, doncs ens passa. La gent gran, que tenim la generació de gent gran actual, té unes ganes d'aferrar-se a la vida increïbles. I això els genera molta por. Angoixa. Aquesta vulnerabilitat, perquè a més és cert que són el col·lectiu amb més possibilitat de contagi i on tenen més morts que els hi diuen. Gran part de les morts s'estan donant en gent gran. Percentatge és molt elevat. Per tant, tot això fa que siguin una situació, que estiguin en una situació de gran vulnerabilitat. Per tant, hi ha molta sintomatologia ansiosa depressiva en gent gran. I hi ha estudis que estan basats en l'epidèmia anterior que va haver del SARS a la Xina, per exemple, en què es veu com en els mesos posteriors i fins a un any posterior augmenta l'índex de risc de suïcidi i especialment en dones grans. És una dada curiosa i sorprenent, però que té la seva lògica per tot el que us estic explicant. També sé que hi ha una altra part de la població de gent gran que per la vida que hem tingut han generat una de mecanismes i d'habilitats adaptatives enormes, que és la gent que té una gran capacitat de resiliència i que, per exemple, amb una simple trucada de la treballadora social que tinguin, d'un psicòleg, de la filla, de qualsevol persona que els hi sigui de confiança, dona molt bona resposta amb pautes d'autocura telefòniques. Ja us he passat abans, no oblidem el col·lectiu de gent que està en les residències, també de gent gran. Penseu que hi ha molta informació perquè tots pugueu ajudar en aquests moments a la nostra gent gran, que pensem, tots els professionals i jo crec que tota la gent de peu també, que és un col·lectiu que s'ho mereix tot en aquests moments i que cal cuidar. Un altre col·lectiu que cal cuidar especialment en aquests moments són els professionals de la salut. En general estan rebent molta informació. La veritat és que a nivell psicològic s'està intentant tenir molta cura dels professionals de la salut perquè estan veient i visquent coses que els aniran sortint. Per tant, tot i ser un col·lectiu que està força acostumat a presenciar
des de situacions traumàtiques físicament, no? O emocionalment, a situacions de mort en molts casos, per ells tota aquesta situació actual també és igual d'excepcional que per la resta. Necessiten, per tant, un espai per poder anar digerint determinades experiències. Han de compartir idees, han de buscar situacions per poder expressar i treure fora i fer, no, el que es diu briefing, de compartir aquestes experiències i sentiments amb altres companys, amb una persona de confiança, però s'ha de treure, s'ha de gestionar. No és una situació que haguem de dir ho anem aguantant ara i quan acabi tot això ja ho gestionaré. No, és molt necessari que tots els professionals de la salut vagin gestionant cada dia aquella situació que els ha impactat més. Aquella cosa que no entenen per què els ha impactat, però els hi ha ressonat a dins. Tot això s'ha d'anar treballant. No s'ha d'obsessionar un, amb això, però d'alguna manera, què han de fer? Comprendre. No? Fixeu-vos aquí, no? La gràcia del Covid en negre, si llegiu les lletretes. Comprenc el que està passant. Són recomanacions que els hi donem, que intentin comprendre. I allò també que deia al principi, i comprendre que hi ha una part que ells poden fer i hi ha una part que no poden fer. Per tant, s'han de centrar també en el que sí poden fer. Observo, no? Que té a veure amb això que us deia del veig. Visc aquesta situació com una situació que m'està tocant viure, com algo que forma part d'una rutina diferent de treball. Interactuo amb la gent, necessito interactuar amb el pacient, necessito interactuar amb els seus familiars, necessito interactuar amb els meus companys. És un moment per fer pinya. I descanso. Em permeto desconnectar, perquè ho necessito, si no, no podré fer bé la meva feina. Em gestiono tot el que puc, totes aquelles idees que em serveixen per la higiene del dormir, i descanso. Perquè si no descanso tindré un problema ben aviat, tant cognitiu com emocional. Les morts impacten més que les recuperacions. Una de les recomanacions que es demana a tot el personal sanitari és que, igual que cada dia ens recorden, sobretot per televisió, les xifres de gent que ha mort, recordar també i donar-li molt valor a les persones que s'han recuperat i les millores que cada dia estan podent tenir i fer. No? Ahir no tenia això, avui disposo d'això. Gràcies a aquesta situació s'ha generat una nova eina que m'és útil. Doncs cada dia són moltes. Per tant, que el seu esforç està tenint una recompensa per cada coseta que estan aconseguint. El cas dels intervinents, el que us comentava, no? Protecció civil, bombers, vigilants... Doncs penseu que tot aquest col·lectiu durant el servei poden sentir també moments de desorientació, de confusió. Es troben situacions molt complexes. A vegades han d'anar a obrir un pis d'algú que saben que possiblement s'ha mort de coronavirus perquè cada dia hi anava la persona que hi anava a deixar menjar fora i sabien que estava infectat del coronavirus i ara no respon. Per tant, no, ja saben què trobaran. I això, pues, no, pot generar aquesta confusió de dir, ostres, com pot ser, com és que aquesta persona, no, estava al domicili. Vull dir que també, no, pateixen totes aquestes sensacions. Per tant, és una situació d'estrès, però en aquests moments es poden trobar amb sobreexposició a peticions, convisquent amb aquest temor al propi contagi, perquè a la millor això suposa poder contagiar la família o al pare o a la mare, no? El que tenen que tenir cura també. A vegades sensacions d'omnipotència, no? I de no percebre els propis límits. I a vegades al revés, la contrària, no? D'impotència, la sensació d'incompetència. De, ostres, pensava que estava preparat per tot i resulta que per això no em sento preparat en aquest moment, no? Amb la conseqüent sensació de frustració. Però això durant el servei. Al final del torn poden començar a aparèixer somatitzacions.
sensació de confusió mental, dificultats per desconnectar, per relaxar-se i descansar, aparèixer pors, ansietat, tristesa, culpabilitat o ràbia fins i tot, no? Del que podia haver fet, del que no podia haver fet. Sempre volem fer més del que fem. Passades unes setmanes, tot això, si no ho gestionem, comença a aparèixer la possibilitat dintre de la normalitat, no estic parlant de que això sigui patològic, sinó de que si apareix hem d'estar, no? És un símptoma que ens diu, ostres, no ho estem gestionant bé. Imatges i pensaments intrusius. Que ens, no? Ens ve la imatge aquella d'aquella intervenció que hem fet, perquè a sobre hem tingut que anar a atendre un accident d'algú que anava a portar un familiar a l'hospital. Un familiar amb possibles símptomes de coronavirus. I han mort tots dos en l'accident, no? Doncs és una imatge impactant, no?, d'aquesta situació. Pues és normal que tot això pugui generar imatges o pensaments després intrusius sobre el que hem fet, com ho hem fet, etc. Al cap de setmanes, i fins i tot d'un mes. Confusió mental pel que hem viscut. Por i ansietat, irritabilitat, perquè d'alguna manera hem de gestionar o ho hem de treure. Trastorn del son o la gana. Problemes en les relacions personals. Sempre acostumen a rebre amb els que tenim més confiança. Evitació, no? Intentem aïllar-nos. Si passen aquests símptomes, algunes recomanacions. La primera, acceptar les pròpies emocions. Donar que són normals i no fem patològic algú que no ho té per què ser. Acceptar les pròpies emocions, són normals, són persones, no som superherois. Hem de poder expressar les emocions, tant les positives com les negatives. Prendre consciència del nostre cos, de les nostres sensacions físiques, de normalment quins són els nostres símptomes físics que ens diuen que algú no ho estem acabant de gestionar. Analitzar sentiments i pensaments. A vegades va bé escriure el que sentim. Ah, no a tothom li va bé això. A altres els hi va millor compartir, però ho hem de treure, per escrit o parlat. Família, amics, companys, la línia de l'esperança, que per això estan, no? Algun recurs que ens serveixi. Cuidar les relacions socials, no ens hem d'aïllar. És molt habitual en aquest col·lectiu que en situacions així es redueixen les relacions socials durant un temps, amb la falsa intenció de protegir els nostres amics, també per nosaltres mateixos, perquè sentim que no estem preparats per parlar-ne, no volem que ens preguntin sobre el que estem veient a la feina, però en canvi és al revés. És molt bo, per això estan els amics, si no, canviem d'amics si no ens serveixen. Per videoconferència, com sigui, però no ens aïllem. No ens tanquem només amb la família i sobrecarreguem llavors la família només. Cuidar-se, mantenir la higiene personal, l'exercici, pautes d'exercici, d'alimentació, de descans, tot allò que ens és saludable i ho sabem. Visualitzar coses agradables, sigui mentalment, sigui buscant imatges de l'ordinador, sigui mirant per la finestra. Valorar allò, tot allò positiu que envolta. Si tot això no ens funciona, haurem de buscar ajut professional. I no ho dubtem, i no passa res. Rituals de comiat i dol sense comiat. Donada aquesta situació actual, sobtada i obligada de confinació, s'ha alterat el nostre dia a dia. I això altera també la nostra manera de gestionar habitualment les nostres necessitats emocionals. El comiat d'una persona estimada que mor aquests dies és una d'aquestes situacions que ja no podem fer personalment i presencialment i que, per tant, ens obliga a canviar la manera de gestionar. Quan patim una pèrdua significativa en aquest context del Covid-19 i no podem fer, no?, aquesta possibilitat de fer rituals com els voldríem fer, no?, per exemple, no podem assistir al funeral, no podem acomiadar-nos d'aquest familiar, no podem estar acompanyats de la família, i no podem acomiadar-nos des de res moments d'aquesta persona. És que la millor no hem pogut fer ni un videochat amb ell, ni una trucada telefònica per dir-la qualsevol cosa, el que necessitéssim dir-la. Donat la importància que saben tots els professionals de realitzar rituals de comiat en aquestes situacions,
es recomana buscar el plan B, que dic jo, no? Alguna alternativa, com trobar, com realitzar i promoure un ritual que ni que sigui generant un espai pel record, però que ens permeti generar aquest espai i contenir aquesta situació fins que sigui possible poder-li fer una missa, poder-li fer el que cadascú necessiti fer. No? I que no sempre generar aquests rituals si no en generen un increment del nostre malestar. Jo us aporto algunes idees. N'hi ha moltíssimes i en podeu buscar fins i tot en internet. Pel moment en què ens sentim preparats, per això dic, si no ho estem, doncs ho aplacem. Si ens ha de generar ansietat fer això, no ho fem. Sentit comú. Generar un racó pel record dins de la casa, pel record d'aquesta persona. A la millor agrupar fotos i generar un àlbum de records, o és el moment de, com tenim temps, recuperar vídeos en els que ha sortit aquesta persona. Generar una caixa de records de la persona que falta. Escriure una carta de comiat, una carta per poder-li llegir el dia que puguem anar a buscar les seves cendres o que puguem anar a enterrar-lo. Dibuixar una pintura. Qualsevol cosa creativa que representi aquesta persona ens serveix. Alguna idea més? Celebrar una cerimònia a casa, sol o fins i tot muntar-la amb persones a través de les xarxes socials, amb fotos, espelmes, una petita lectura, un poema, vull dir que tot allò que no podem fer d'una manera, generar-ne l'alternativa següent, no? El que sí podem fer. Valorar la possibilitat de que gent que no estigui a casa, no, ens segueixi en aquesta cerimònia que preparem en directe, per telèfon, per videoconferència, és igual. No oblidar el recurs del simbolisme. Si una persona, per exemple, que li agradaven molt les roses, no? Doncs dibuixar una rosa, si no podem tenir una rosa físicament. Igual que aquest Sant Jordi, no? Podem tots fer-nos roses d'alguna manera i regalar-les igualment, ni que sigui buscada d'internet i enviada. No oblidar que quan acabi el confinament sempre hi haurà aquesta opció de la cerimònia i aquí podrem fer un altre cop aquest comiat d'una manera, no? Més com haguéssim a la millor ens hagués agradat. El comiat hi ha meu, no? També tot té un inici i un final. Volia transmetre, tot i tot això que he dit, un missatge d'esperança. I és que tot i el temps d'incertesa que estem visquent tots, de confinament, de pèrdues, és un temps en el que hi ha moltes pors, en què tots estem patint amb més o menys eines, tots som capaços de mantenir les nostres capacitats socials, emocionals i qui les té, les seves necessitats espirituals. Per tant, la recomanació millor que us puc fer és cuidem-nos, cuidem totes aquestes capacitats que tenim, perquè així, si ens cuidem nosaltres, podrem cuidar d'altres. Aprofitem experiències i sentim les emocions i aquesta situació el que ens ha de servir és per ser més forts, per ser més resilients. Gràcies per escoltar-me i espero que us hagi sigut d'interès. Dono per finalitzat aquesta part de la presentació. Si hi ha alguna pregunta, me la podeu fer per xat i jo intentaré respondre el millor possible. La Neus pregunta, és possible que els dols actuals tinguin uns processos més llargs, diferents? És una situació en la que tenim és molt risc de dol complicat i de dol patològic. Perquè hi ha molta gent que tenia coses pendents amb els seus familiars que no ha pogut treballar. Tenim situacions molt traumàtiques en les que un familiar se n'ha anat de casa estant bé, aparentment bé, amb una sintomatologia aparentment lleu, i no han tornat. I això emocionalment costa molt de digerir. Per tant, el risc de dol patològic i de dols difícils, complicats, i és. La Lluïsa Martínez diu, ja un amic que va morir fora de les seves, amb les seves cendres, van fer una cerimònia portant una foto cadascú, ho van penjar en un mural i li vam posar una dedicatòria. Estupenda, va la línia no, del proposat. Quan pot durar un dol? Depèn. Això sí que depèn molt, molt, molt de les capacitats de gestió de cada persona i de lo traumàtic
que hagi sigut la situació. No serà el mateix algú que ha viscut el dol d'un pare que de fet ja estava malalt, que tenia demència, que no estava bé, no? Que ja estava amb un cert patiment i que ha mort per coronavirus igualment, que a qui se li ha mort aquest mateix pare i el marit, perquè va ser el marit qui va anar a l'ingrés a ingressar el pare, va agafar el coronavirus, va tenir que ingressar, no? Clar, és que serà molt, molt diferent. Un procés normal de dol, si pot estar sobre els 6 mesos, doncs entre 6 mesos. Un dol complex pot ser una mitjana d'uns 3 anys de començar, no? a conviure i a fer un procés, haver fet un procés mínimament saludable. Poden ser 6 i 7 anys realment fer un dol complet, eh? Aquell moment en què arriba que un ja no sent aquell grau de patiment i reviu amb aquella intensitat emocional la situació. Són dols complicats i sobrevinguts i inesperats, no? No són fàcils de realitzar. Vull dir que no seria res fora del normal que durés 3 anys aquest procés d'un dol així molt, molt, molt traumàtic, eh? Una situació d'aquestes surrealistes quasi, que n'estan havent moltes, eh? La difusió del SEM és a través d'aquesta APP que van comentar per la televisió la consellera de Sanitat, que s'està donant publicitat ara, de gestió emocional, l'APP de gestió emocional. Si busqueu a internet trobareu enllaç, sisplau, feu-ho. Darrere som un equip de, en aquests moments, 50 psicòlegs, però a partir de demà serem 100 ja, preparats per atendre totes les trucades que estan arribant de gent que realment està vivint situacions complicades de gestionar. Mm? Des del SEM, a quins serveis es deriva? Normalment, el que es fa és contenir la situació. Ja he dit que no es fa teràpia en aquest cas. El que es fa és donar eines per superar aquella situació en aquell moment. D'acord? I si es veu que es necessita derivar aquella persona a atenció primària, es deriva. Si s'ha de posar en contacte amb el seu psicòleg de psiquiatre de referència o psicòleg del centre de salut mental, si està ja vinculat en aquest cas, no? Doncs se li recomana, es fa, se l'ajuda i se li donen eines perquè ho pugui fer. Si es detecta alguna situació en què hi ha, per exemple, un risc de suïcidi immediat, doncs s'envia l'ambulància, s'activa i s'envia l'ambulància, però sobretot el que es fa és donar eines per empoderar la gent a superar aquesta situació. Eines molt, molt concretes, molt directives, en cada situació diferent. Treballes a una residència de gent gran, quin missatge se li podria donar a la gent que ha perdut en una persona i no ha pogut despedir-se? És una molt bona pregunta. Pensem molt en la gent que està a casa i se li ha mort un familiar. Però hi ha gent que està en una residència i se li ha mort un familiar o fins i tot un fill se li ha pogut morir pel coronavirus. A part del propi estrès que ja tenen, en el que els costa entendre una mica, no? A molts, el que està passant o la magnitud del que està passant des del centre, que de sobte els han aïllat, no es poden comunicar ni amb els seus companys, que senten una miqueta, no, com crucificats, molts, com si fossin objectes més que persones en moltes ocasions, però no perquè els auxiliars no estiguin donant el 300%, sinó perquè ells tenen aquesta dificultat també de poder, no, entendre el què. Doncs el primer és recomanar-li que d'alguna manera reforçar el seu estat anímic, no? Validar el fet de que es senti malament, que té dret a sentir-se trista, que té dret a plorar-ho, que ho sap molt greu que no hagi pogut acomiadar, que es trobem tots en una situació extraordinària. Sí que se li ha de dir que aquell familiar seu ha mort, té el dret de saber-ho, per tant, se li ha de dir. I ajudar-la a buscar alguna estratègia que li permeti a aquesta persona fer un petit ritual de comiat del seu familiar. I imaginació el poder que els auxiliars de geriatria en teniu moltes, a vegades més que els neuropsicòlegs de les residències tenim. Vull dir que confio en la vostra capacitat, 100%.
La Dolors comenta, tindríem que donar a conèixer més els símptomes d'un dol complicat per començar a preparar l'escenari que vindrà. Els símptomes d'un dol complicat simplement signifiquen que el nivell d'intensitat emocional adequat a una situació no és així. Tenim una resposta emocional 2 anys després que no té a veure amb la realitat, no? Això és el símptoma més evident de que hi ha hagut un dol que no estem elaborant de la forma correcta, de que no estem, no?, passant les fases. Si en alguna fase ens hem quedat enganxats, vol dir que el dol s'està complicant. Pensaments recurrents i no em puc treure aquella persona del cap i em venen imatges. Si tot això ens segueix passant un any després, si ens passa al cap de 3 mesos, no passa res. Hem d'intentar treballar-ho. Si ens passa al cap d'un any, segurament és que alguna cosa no està acabant de funcionar com hauria de funcionar. Xavi, el SEM atén també a dones en situació de maltractament. No és la finalitat d'aquesta pàgina, però ens estan arribant. I en el fons té a veure amb el Covid, aquesta situació, perquè molta gent està vinculada actualment. Llavors, evidentment, les atenem, els hi donem una atenció i alguna eina molt petita, no?, que els pugui ajudar, però en aquest cas el que les rematem és els seus referents del programa que tinguin de dones maltractades, perquè la majoria estan amb algun psicòleg de referència dels programes que hi ha a tots els ajuntaments. Sandra, creus que un cop passi aquesta fase s'hauria de poder treballar i gestionar des de primària grups de dol? Seria estupendo. Benvingut tot el que sigui gestió emocional, no cal només que siguin grups de dol, sinó grups de persones afectades pel coronavirus, gent que s'ha quedat a l'atur, gent que tots tenen dret, perquè tot és un dol. Tenir un... Ahir jo vaig veure una tocada, per exemple, en la que una senyora em deia és que ho he perdut tot, la meva vida se n'ha anat, ja us imagineu, on va dir que se n'havia anat la seva vida. No, la seva vida, avui dia havia perdut el seu negoci. Per tant, no tenia ingressos. No havia rebut encara cap ajut econòmic. Se li estaven generant deutes. Doncs això també ens arriba, no?, a través d'aquesta APP. Aquesta gent necessitarà un suport. Vull dir que totes aquelles idees des de primària que pugueu generar, Sandra, sisplau, fes-ho. Si en tens més, fes-ho. El Toni diu, creus que seria una eina útil començar amb un canvi escat amb la presència d'un professional social? I tant, qualsevol professional que cregui i es senti preparat per fer-ho i tingui un mínim d'eines, sense fer intrusisme professional, però és que, vamos, jo ho vaig firmant. A tot us dic que sí. Si tingués aquí un clic per anar donant accepto, accepto, aniria acceptant totes aquestes propostes que feu. I això és una cosa nova que està passant, no? Un d'aquests aspectes que jo deia també de positives, no? De que som capaços de mantenir capacitats socials, emocionals. Això ho esteu demostrant, per exemple, ara, no? Esteu generant propostes que puguin ajudar la gent i a prevenir. Jo sóc de les que crec que molt vale més prevenir que curar. Vull dir que, i vamos, des de primària, però és que auxiliars, treballadors socials, educadors socials, psicòlegs que no han estat en actiu en molt temps, és el moment de poder fer coses i endavant. La Raquel diu, davant el confinament que tots vivim, al sortir i restablir la normalitat, es podria donar la situació que el dol normal de 3 mesos s'emmascari i això porti més dols patològics. Sí, i resulti un temps després. Hi ha gent, per exemple, que ara, no, algunes de les trucades són de gent que han patit estrès posttraumàtic per situacions realment molt traumàtiques en el passat, que pensaven que ho tenien superat i ara se'ls ha reactivat amb una potència increïble. No? És normal, entre cometes. Vull dir, això pot passar. Per tant, tot allò que, no, hem pensat que ja ho teníem gestionat, però no era cert,
no? Ens hem autoenganyat, però sí. I la negació és un altre mecanisme de defensa. I a vegades el necessitem per tirar endavant, no? Hi ha gent que no es pot permetre en determinats moments deprimir-se, el qual és molt trist, però a vegades passa. Doncs, bueno, posposem aquell dol, però després s'ha de fer. Perquè si no, el risc de dol patològic, quan més temps passa, més gran és. La Neus, quan es preveu una mort pròximament, es pot preparar la família d'alguna manera, i tant, per evitar que faci un dol patològic, i tant. Si acompanyem a les famílies perquè puguin fer un procés de comiat adequat dels seus familiars, els estarem protegint d'un possible dol patològic. I a més, els permetrà fer un comiat que els doni satisfacció de la situació. Que la tristesa serà una tristesa com d'acompanyament, no? Que totes les etapes posteriors siguin com quasi reconfortants, no? Sigui un procés molt saludable. De ho he fet bé, em sento trist, que bé que em sento trist, perquè m'importava, no? I després, pues, pugui recomposar fàcilment. Alguna pregunta? Si m'he deixat alguna pregunta, reescriviu-la, perquè ara és més complicat pujar a dalt de la conversa i cada cop que poseu alguna cosa nou. La Marta, sóc estudiant de tercer quart de psicologia en formació. Amb la formació que tinc actualment, em pot recomanar alguna associació on col·laborar? Abans has dit que heu estat formant psicòlegs per estar al CEM, però m'imagino que són persones... Sí, en aquest cas sí, són graduades i la majoria són persones que han estat o que són psicòlegs clínics o que han fet formació especialitzada mínim de tècnics d'emergències i catàstrofes. O que estan en aquests moments, hi ha un màster en funcionament a la universitat d'emergències i catàstrofes i sí que han agafat estudiants d'aquest màster perquè ja són psicòlegs. Això no vol dir que estan ja a tercer quart i depenent de les assignatures que hagis fet, no estiguis perfectament qualificada per fer determinat tipus d'atenció en associacions o depenent. Se m'acut que a la pàgina app aquesta mateixa del CatSalut, que us comentava, mireu, perquè al principi em sembla que hi ha tota una llista de recursos que poden servir. Potser en alguns d'aquests recursos pots preguntar si pots entrar. Els treballadors socials podeu col·laborar també igual? Igual. També, i fins i tot els que estigueu estudiant. Els treballadors socials teniu molta eina. A més, teniu un avantatge en aquests moments que no tenim a vegades els psicòlegs o que ens costa més els psicòlegs. I és que vosaltres esteu acostumats a problemàtica, possibilitats de resposta, sense necessitat d'entrar en processos terapèutics de la persona. I, en canvi, els psicòlegs ens costa molt atendre sense fer teràpia, sinó donar només eines de gestió. Vull dir que no tinc res a dir amb això. Sempre i quan, el que us dic, no feu intervencions psicològiques, sinó en el vostre àmbit de professió. Teniu molta feina, eh? Hi ha molts aspectes socials a fer coses, Toni. Moltes. Moltes. És un moment per vosaltres molt potent, molt dur. Molt dur. Només se m'acudeixen que us podeu començar a preparar programes per gent gran, però vamos. I truqueu als avis i vull dir que teniu... Una feinada, Toni. Tot el que se t'ocorregi, et clicaré a l'acceptar. Alguna pregunta més teniu? Perquè ja és la una. Si feu un parell de preguntes. Gràcies. I igualment, tots aplaudiu les 8, cada dia. I no dic perquè m'aplaudiu a mi, ara, sinó per... Perquè és molt saludable sortir a la finestra, al balcó, al terrat i aplaudir, fer soroll, no? I escoltar el que us deia, veure com els altres aplaudeixen, escoltar com aplaudeixen. I si en aquell moment ens podem posar descalços i sentir la fredor del terra, estarem tocant a terra i ens sentirem bé. Gràcies pels comentaris que esteu fent. Molt amables. Ara em poso vermella. Un plaer i ara ja ens coneixem tots una miqueta més.
Espero que us sigui útil, més que res.